Avui a Fang creuarem la llefiscosa bassa de lletres i formarem un munt de paraules. Cantarem, ballarem... Estic content! I esquivarem les boles voladores per arribar a l'altre costat del pont. Quants anys té un nonagenari? Respondrem a velocitat supersònica per no caure a les profunditats de la bassa. I ens enfangarem de cop a peus per ser els primers a arribar al gong i desemmascarar la paraula infiltrada. Digue'm aquest nom, que només és nom de dona. Porto temps pensant-hi molt, seguint el joc per guanyar-lo. Va girar-te a la piscina, que això no s'oblida. 3, 2, 1, va! Benvinguts a Fang, el concurs del Super 3, on ens enfanguem pel català. O també podríem dir benvinguts a Tarquim. Què dius, Marc? Oh, Tarquim és una altra forma de dir fang, igual que llim, llot, garró, pastetes, també. Igual que enfangar. Vols saber més sinònims? Mira. Calla, perquè estic començant a tenir una mica de por i crec que estàs embogint clarament. Tens raó. Estic embogint, o se me n'està anant la pinça, o bevent l'enteniment, m'estic grillant... Calla, calla, que qui embogirà són els nostres equips d'avui quan se n'assabentin el premi que està en joc, que és un dia en un parc d'atraccions amb tota la classe. Mira, saps què? Jo tinc moltes ganes de començar. Sí, i per això tenim aquí una grada fantàstica de color lila, de color groc, que ha assajat un crit que fa... Com fa? 3, 2, 1, fa! Comencem amb dues escoles que venen del Baix Llobregat. Quina comarca, Xalana! En l'equip groc tenim l'escola El Garrofer de Viladecans! Soc Líria i soc ràpida com un flash. Soc l'Àlex i no se m'escaparà cap bola. Soc el Marc, soc hàbil i fort i no em pararan. Som de l'escola El Garrofer. Venim de Viladecans. I patireu de valent! Espero que no vingueu preparats, sinó molt preparats. I equip groc, teniu uns adversaris que venen de Castelldefels. Ells són de l'escola Lluís Vives. Soc en Nauri i lliscaré cap a la victòria. Em dic Laia, vinc a guanyar el partit. Em dic Bet i us donaré una lliçó. Som l'escola Lluís Vives. I hem vingut de Castelldefels. I heu begut oli. Ei, Naur, Bet i Laia, benvinguts. Preparats pel derbi més esperat de la comarca del Baix Llobregat? Viladecans, Castelldefels, suposo que us porteu bé i no cal fer allò de picar-se, oi? No, no, com que no? Aquí benvingut sigui el marro. Sabeu què farem? Començar amb la bassa de lletres. Fuck! Famosa bassa de lletres! I l'objectiu d'aquesta prova és formar tantes paraules com pugueu amb les lletres que us donarem. I cada lletra suma 10 punts. Si sou tan cracs que aconseguiu formar una paraula amb 7 lletres, aconseguireu la paraula traca i sumareu ni més ni menys que 150 punts al vostre marcador. A més, no estareu sols, sinó que tindreu les penyes petardes, els companys de les vostres classes, que us ajudaran a formar paraules més llargues o inclús la traca. Exacte, Xalana. Però abans, estimats concursants, haureu de travessar aquesta bassa de fang i altres coses que no us vull explicar per arribar els primers al vostre plafó. Qui arribi primer comptarà amb 20 segons extra. No podeu formar paraules de menys de 3 lletres. Sempre han de ser verbs en infinitiu i no es permetran ni plurals ni noms propis. Sí? Queda clar? Comencem. Marques de guerra. Sense por. Així, així. Mireu a Castelldefels, no li temen el fang. Genial, fantàstic. Doncs què, Marc, donem el tret de sortida? Jo no puc esperar més. 3, 2, 1, fang! Ai, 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 vinga. El Marc s'ho està pensant, eh? Va, el calma! El Marc de Viladecans no ho acaba de tenir clar. No té pressa, el Marc.
molt de pressa. Equip Lila, guanyador. Ha deixat les empreses primer. Som-hi, Marc! T'esperem! No ha caigut el mes. Marc, com tranquil·litat, eh? Doncs anem amb l'equip Lila. Som-hi! Equip Lila, heu sigut els primers a arribar i us hi heu ficat amb ganes al fang, eh? Naur, estàs molt guapo. A casa ja no et reconeixen, Naur. Molt bé. Anem a descobrir les 7 lletres. 3, 2, 1, fang! A veure... Vinga, sense por, eh? Recordeu que la paraula correcta quedarà dalt. A veure... Ip! Val? Castell, molt bé, correcte. Castell, castell. Castell implica les 7 lletres, eh, l'Anna? Paraula traca! La paraula traca! Increïble! Podeu seguir sumant paraules per sumar més uau, punts? Uau, espectacular! Astra! A compte? Astra. Astra, pone, no. Pone astra. Falta una lletra aquí, crec. Astra, posa astra. Incorrecte. Correcte. Seguiu buscant altres paraules. N'hi ha moltes més. Penya Petarda, també podeu... Som-hi, som-hi. A veure, passa el temps. Teniu 20 segons extra. Llet! Correcte. Llet, correcte. Tenim castell, tenim llet. A veure, molt bé, estan molt concentrades. Penya Petarda, silenci, no us podeu xivar. A veure... Trobeu altres combinacions. Queden 10 segons, eh? 10 segons. De moment teniu dues paraules correctes. Ja... Ja... Temps! Temps! Penya Petarda, heu sumat, equip Lila, 190 i ara dependrà de vosaltres si en sumem 150 més. Si heu trobat una altra paraula traca, quina paraula és? Llesta. Llesta. Doncs en aquest cas és correcte, però perquè les vostres companyes ja han trobat la paraula traca i és més curta, doncs no valdria... Però, de veritat... Bona feina. Molt bona feina. Anem amb l'equip groc. Som-hi. És el seu torn. Què tal? Què? No us han posat fàcil, els de Castelldefels, eh? Recordeu, equip groc, teniu un minut, però podeu formar un munt de paraules, també. Exacte. Descobrim les lletres. 3. Dos, un, fang! Les paraules les hem de formar a la part de dalt. Sí. I no, teniu, no tingueu por a atacar-les de fang. Això és inevitable. Quina paraula és? Plat, plat. Plat. Correcte. Seguim. Paraula de 4 lletres. Plàtan. Plàtan, correcte. Una paraula de 6 lletres, eh? Sí, sí. Ja porteu sempre la vostra. No, ara sí. Plata. Plata, correcte. 150 punts al vostre marcador. No és llana. Lenta. Planta. No, no està ben escrita. Ai, ai. Ara, correcte. Planta 6 lletres, quasi, eh? Quasi teniu la traca. Planeta, correcte, paraula traca. Increïble! Paraula traca, molt bé. La pell de gallina, temps. Equip groc, heu fet 5 paraules, una d'elles la paraula traca, i heu sumat un total de... 360 punts. 360 punts, espectacular. Però això no acaba aquí, perquè... Exacte. Nois, anem a preguntar a la vostra Penya Petarda si heu trobat alguna altra traca. La teníem pensada, però al final l'han descobrit ells, la traca. L'han descobert ells. Bueno... Molt. Em encanta perquè han deixat una paraula que no el representa en absolut, que és neta. Neta. Eh? Casualitats de la vida. En tot cas, enhorabona, equip groc, enhorabona, equip Penya Lila. Penya Petarda, podeu seure. Moltes gràcies pel vostre esforç. Equip Lila, 190 punts. D'altra banda, l'equip groc, 360 punts! Quins ànims tenim a aquesta grada? S'ha començat fort en aquest capítol, això promet, Xalana. I així que no puc esperar més per seguir. A fang! Bueno, sí, hem fet bastants punts, però no hem guanyat a l'altre equip.
Sí, sí, esperem donar la volta al marcador, a veure si guanyem. I si no, pues, serà una experiència única. Porto temps pensant-hi molt, seguint el joc per guanyar-lo. Ai, Xalana, explica'm de quina comarca venen les escoles d'avui. Del Baix Llobregat, del Baix Llum. I d'on és la Rosalia? De Sant Esteve Sarrovires, del Baix Llobregat. Mm-hmm. I l'Aitana? De Sant Climent, al Baix Llobregat. I espera, i la Chanel, i el Joan Dausà, i l'Alice? Del Baix Llobregat, també. Escolta'm, què us passa, el Baix Llobregat? Està clar que porten la música a les venes. El que avui comprovarem és si aquests concursants també ho peten musicalment. Perquè això és... Bola la bola! La bola, la bola. El primer que heu d'aconseguir, l'objectiu principal, és travessar aquesta passarel·la sense caure ni vosaltres ni el micròfon. D'acord? Només així podreu aconseguir i sumar 50 punts. A l'altre cantó teniu els vostres adversaris preparats amb aquestes boles. Hola, hola. Que sense pietat us apuntaran per fer-vos caure. Abans, però, sonarà una cançó amb una paraula amagada amb un esquitx de fang. Si encerteu aquesta paraula amagada, podreu desactivar una de les tres boles i serà més fàcil creuar la passarel·la i aconseguir aquests 50 punts. Si no encerteu la paraula, no passa res, tindreu la mateixa oportunitat de creuar-la i aconseguir els 50 punts, però esquivant les tres boles. Ha quedat clar? Sí. Doncs vinga, anem a per la primera paraula esquitxada, que no podia ser d'altra que de la reina del Baix Llu, de la Motomami. Diu així, milionària. Que jo sé que no és culpa ser milionària. Que em tanquin a l'obra així com el mapa. Un Pokémon i la mixta. Cada dia celebrant el meu cumpleaños. Corrent pel jardí de casa. Marc, quina és la paraula esquitxada? I dos? Dos què? I dos... Mentre penseu, recordem que cumpleaños no està ben dit. Es diu aniversari, no, aniversari, eh? Bojos. Bojos. I dos bojos. Bueno, i dos bojos, també, també. Comprovem-ho. Dos bojos. Cada dia celebrant el meu cumpleaños. I dos llopars corrent. Ai, no. La paraula esquitxadera, llopars. No passa res, Marc. D'acord? Simplement no pots desactivar una de les boles. I creua la passarel·la amb les tres boles. Som-hi, Marc, ànim. Marc, equip, viva! Bola, bola amb el micròfon. Ai, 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 ai. En Marc s'ha tirat, eh? Necessito veure aquesta càmera lenta, eh? Quina caiguda, Marc! Fuck. No s'emporta l'equip groc, però, Àlex, tens una altra oportunitat amb la cançó de Som ocells, de Nil Moliner. Que sona així. Som com dos ocells a dins la nit que creuen totes les tempestes que ja no els hi camina. Darrere. Darrere. Doncs escoltem-ho. Que creuen totes les tempestes que ja no els hi calmina. Enrere. Oh, ah, sé que és un error. Heu estat a punt, heu estat a punt. El de darrere. M'agrada, t'anima. Vinga, Àlex. L'Àlex hi va amb certa por, eh? No ho té clar, l'Àlex, no ho té clar, l'Àlex. Equip Lila. Que és la vostra oportunitat. Vaja. Un dels nostres concursants de l'equip groc. I seguim. Aviam si Líria té més sort. I seguim amb un altre artista del Baix Llobregat. Ell és el Joan Dausà. I fa així, ho tenim tot. Prova-ho ara, que se't senti al carrer. Prova-ho ara, no fa falta cartells. Prova-ho ara, treure pors del fusell. I un cop ho hagis fet... Dispara. Comprovem-ho. Treu la pols del fusell i un cop ho hagis fet, dispara. Molt bé, Iria! Ho tenim tot! Molt bé. Iria, tu sí que tens el privilegi
de desactivar una de les tres boles. La primera, la segona o la tercera? La segona. La segona. Per tant, Nahur, et quedes sense bola. I ara sí, vigila que la Bet és infal·lible, eh? Els tombe a tots. Iria, ho tens tot, així que endavant, creua la passarel·la. Iria, sense por. Iria, Iria. Ai, que pateixo, eh? Que són 5 o 6 metres els que hi ha de profunditat, eh? Superat la primera bola. Ara, ara, Iria! Molt bé, Iria! Fort aplaudiment, la grada. Molt bé, doncs... Canvi de posicions, ara. Caiguda d'aigua perquè m'he desequilibrat i... i he fet xof. I és el torn de l'equip Lila de Castelldefels, de l'escola Lluís Vives. Vaja, Nahur, crec que ara sí que definitivament a casa no saben qui ets. Em dones una abraçada? Ah, no, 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 xalans, no, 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 no. No, a mi tampoc, eh? Està al meu contracte. Doncs bé, comencem amb la primera cançó, Laia. És Electricitat, d'en Miqui Núñez i l'Alfred García. Que tinc una nau que em porta a casa i vull imaginar que tot esclata. Si et tinc al davant, la roda es para, que això ha de girar i tot... Comenteu-ho vosaltres tres, sí, podeu? Sí, sí. Silenci, l'agrada. Tu? Alguna paraula que pugui rimar, deixo que tingui sentit amb para la lletra de la cançó? Para. Tot para. Tot para. Tot para, comprovem-ho. Deixo de girar i tot s'enlaire. S'enlaire, equip Lila. Laia, has tingut la sort de poder desactivar una d'aquestes boles. Agafa el micròfon. Només us aviso, us tenen ganes, eh? Us tenen ganes, l'equip groc. 50 punts en joc. Vinga, Marc, Àlex. Ai, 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 ai. Apunteu bé. L'Àlex fa una cara de trapella i de concentrat. Nova estratègia. Clar, ara li fa nosa del micròfon, Xalana. Oi, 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 oi. Mal. Ui, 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 ui. Pas artístic de passarel·la. És que l'equip Lila és molt esportista. Ui, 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 ui. Clar, no comptava que porta un cas ben gran. Molt bé. Estic al·lucinant amb aquesta estratègia. Arribarà sense neurones. Ai, Iria. Ja arriba! Iria. Ui, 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 ui. Atenció, Xalana, el micròfon! No! No es dona per vàlida. Fang. Em sap greu, però no sumarem 50 punts perquè ha caigut el micròfon, se n'ha anat nedant, bassa avall. Però teniu més oportunitats. Nahur, estàs preparat? Sí. Doncs a veure què passa amb l'Alice. Què passa, nen? Què passa, nen? Estic content. Les elits culturals som nosaltres també. Què passa, nen? Estic content. Alcaldessa, sisplau, posi bull. L'Alice és de casa vostra, de Castelldefels. Posi'm un què? Un cafè, un què? Sí. Condiment. Un condiment? Un condiment. D'acord, comprovem-ho. Què passa, nen? Estic content. Alcaldessa, sisplau, posi'm un monument. Condiment, monument, rima. Ara, Nahur, agafa el micròfon. Micro. No podem desactivar cap bola. I endavant, creua la passarel·la. Som-hi, Nahur. Que t'agrada l'handbol. Apunteu bé, equip groc. Que el Nahur no fa pinta de caure amb un cop d'aire. Resistirà el Nahur, no? Resistirà els atacs de l'equip groc. Ataca! Està al mig de la passarel·la. Equip groc, fem gol! Nahur! Molt bé, Nahur. I bé, Bet, arribem a l'última cançó de Bola de Bola. Ai. Shakira. Sé molt maca, des d'aquest parc, jo no puc arribar on ets.
però dins la meva copa veig reflexada la teva. Llum! Comprovem-ho. Però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Correcte. Quina bola vols desactivar? La tercera. La tercera, la número 3, Síria. Sap greu. I endavant, bola, Bet, bola. Molta sort. Preparada. Bet, Bet. La Bet concentrada. Aquí primera bola superada, tot i que sempre fa mal. Ai, no mal. Per darrere, eh? Bravo! S'abracen els també companys. Una abraçada molt maca. Recompte de punts. L'equip Lila, 240 punts. Molt bé, equip de Castelldefels. I l'equip groc de Viladecans té un total de 410 punts. Queden dues proves encara. Això, a fang. Doncs he pensat que si anava penes sota, les boles li costaria més donar-me i seria més fàcil creuar. Les boles em donaven al cap i la Íria, quan em donava amb la bola, que llençava molt fort, m'ha rebentat el cap. Ja sabeu allò que diuen, tot el que puja, baixa. Però tot el que baixa, puja? Esperem que sí, perquè tres de vosaltres baixareu a les profunditats d'aquesta bassa i necessitem que pugeu, perquè si no se'ns acaba ara mateix el programa. Perquè això és la vall que fa baixada. Fang. Farem tres rondes de 45 segons on anireu contestant preguntes. Quan s'acabi el temps, qui estigui contestant la pregunta caurà a l'aigua i, per tant, l'altre equip s'endurà els 50 punts. Si encerteu la resposta, canviem de torn. Si no, anirem tirant preguntes i preguntes i preguntes fins que l'acabeu encertant. I no us poseu nerviosos, que només són 8 o 9 metres de profunditat. Va! Bé, doncs tothom preparat? Som-hi. 3, 2, 1... Fang! Laia, equip Lila, quants anys té un nonagenari? 90 o 900? Crec que 90. Correcte. Marc, torn per tu. Quin cantant té avantpassats catalans, la Shakira o la Taylor Swift? La Taylor Swift? No, la Shakira, que es diu Ripoll. Què vol dir anar conill? Anar despullat o anar vestit? Anar despullat. Correcte. Torn per la Laia. Es pot ser eixerit com un pèsol o com una fava? Com una fava. No, com un pèsol. Seguim amb tu, Laia. De quin nom propi és la forma curta i familiar Pep? De quin nom propi és Pep? Un nom més llarg. Sí. Similar a Pep? Digues qualsevol cosa, Laia. S'ha acabat el temps. Pepet. No, Pepet seria el diminutiu de Pep, però el correcte és Josep. Josep. Pep ve de Josep. Et sona? No. No gaire, no? Adéu, Laia. I la Laia, en qualsevol moment, caurà l'aigua. Ah! Mireu com va deixant un rastre de marró fang. De fang. Bé, hem perdut una concursant de l'equip Lila, la Laia. Per tant, començarem amb el Naur. 3, 2, 1... Fang! De quin nom deriva la paraula foguera? Foguera. De quin nom deriva, pensa molt bé en la paraula, foguera, d'on pot venir? Foc. Correcte. Àlex, segons la llegenda, qui té set cames? La castanyera o la vella quaresma? La vella quaresma. Correcte. Naur, arqueòleg és una paraula aguda, plana o esdrúixola? Plana. Correcte. Àlex, on llancem les coses que no volem? A la brossa o a la bessura? A la brossa. Correcte, brossa en català. Naur, quina lletra acostuma a ser muda en català? La H o la Y? La H. Correcte. Àlex, quan t'uneixes amb els teus amics per aconseguir alguna cosa, feu pinya o feu mango? Fem pinya. Correcte. Sí o no, la paraula tomata és correcta en català? Sí. No ha entrat. Era correcte. No ha entrat, Naur. Naur, jo dic tomata, per exemple. Per tant, l'Àlex es salve, ells s'emporten 50 punts. I tu, Naur, t'emportes una bona remullada. Una bona remullada. Ja t'anirà bé. Naur, a qui li dediques aquesta caiguda? Amb una. Ens hem quedat a mitges.
quedat amb més ganes. Un concursant de l'equip Lila, per tant, Bet, et tocarà començar tu. Preparada? Iria? Crec que sí. 3, 2, 1, fang! Si t'expliquen al final d'una pel·lícula, et faré un spoiler o un flashback? Un flashback. No, spoiler! Amb qui es va topar la Caputxeta Vermella? Amb un llop o amb un pop? Amb un llop. Correcte, som-hi, segueix el refrany. De mica en mica s'omple... La pica. Molt bé, Bet, sí o no? Al diccionari trobem la paraula mimitus. Sí. No! Digues sense equivocar-te. Pets roig i gargalls, cagarrines de cavalls. Pets roig i gargalls, cagarrines de cavalls... Correcte! Som-hi, Iria. Quants dies de la setmana comencen amb la lletra D? D de Dinamarca. 4. No! 5. 7 tots. Aquests 50 punts ara sí que se'ls emporta l'equip Lila. Iria, abans que m'has dit que tenies, vertigen? Sí? Amb què van, bé alta o amb bé baixa, vertigen? Bé baixa. Ha estat emocionant, això, eh, Salana? Molt, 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 molt. Fem recompte de marcadors. Equip Lila, 340 punts. I equip groc, que heu pogut sumar 100 punts en total al vostre marcador, 510 punts! No patiu, que res està decidit, perquè ens queda l'última prova, la decisiva, aquí a Fang. Estem molt nerviosos, però jo crec que ho podem aconseguir. Arribem a la prova més difícil del programa. Difícil, Xalana, és conjugar l'imperfet de subjuntiu d'un verb irregular. Però això directament és una tortura. Però difícil, no. Doncs t'anava a proposar d'algun dia fer aquest circuit? Algun dia, algun dia. Demà? Demà ja ho negociem. Bé, ara juguem a... La paraula infiltrada! Si 600 punts a la vida serveixen de ben poc, però en aquesta prova és que ho poden capgirar tot. I sobretot, no us oblideu, que us hi jugueu, passa tot un dia a un parc d'atraccions top. Jo us diré un llistat de paraules que totes tenen una cosa en comú. Pertanyen al mateix grup, a la mateixa categoria, totes menys una. Heu de detectar aquesta paraula i serà la paraula infiltrada. Recordeu, molt important, de tenir la paraula infiltrada aquí al cap, no perdre-la pel camí i quan arribeu allà i toqueu el gong amb la massa, és important saber que si no responeu correctament, el torn passarà a l'altre equip. A cada ronda sumareu més punts, és a dir, a la primera 100 punts, a la segona 200 i a la tercera 300. Per tant, les categories s'aniran complicant. Entesos? Sí. Doncs, Xalana, jo aquí et deixo soleta, perquè a mi m'encanta veure'ls i la cara a l'arribar i, sobretot, poder tocar gong i desfogar-me. D'acord, Marc, sí? Jo em quedo amb la paraula infiltrada. Doncs bé, nerviosos? Sí, sí. Ja sabeu que ens hi juguem molt. Molt. Una mica. Marc, Laia, sou els primers, juguem per 100 punts. Començo a dictar les paraules. Pop, barca, sorra, onatge, farratge, àncora. I la categoria és paraules relacionades amb el mar. Heu de trobar la paraula que no té cap relació amb el món marí. Teniu clar? 3, 2, 1... Fang! Som-hi, Marc! Som-hi, Laia! Som-hi! A pujar aquesta rampa, que sembla fàcil, però no ho és, eh? I el tobogant... Laia, torna! Molt bé, ara, baixada i primera! Primera enfangada de les bones. Ara sí, com sempre, surten amb pantalons. Molt bé, la Laia està posant-se primera en les posicions. Es deixen ajudar pels seus companys a passar. I ara ja sí que la Laia de l'equip Lila de Castelldefels es troba sota la xarxa. Uau! Directament s'ha tirat de cap al mar. Això sí que és una bona capbussada. I ara sí, arribem. La Laia arriba a les cordes, a la prova final d'aquest circuit de la paraula infiltrada. Desitjo que porti la paraula memoritzada, perquè si no, malament, haurà servit de pot arribar a primera. Molt bé, ara toca el gol molt important. Bé, Laia, vine aquí a la meva esquerra.
I el Marc, que ara arriba, pobre, sense sabata. Què ha passat? Que ha anat per allà. Clar, i s'ha quedat encallada, no? Després la recuperem. Ara, el que és molt important que recuperi la Laia, que és la primera a arribar, és aquesta paraula infiltrada que no té relació amb el mar. Quina és? Ferratge. Ferratge, per 100 punts. Correcte! Molt bé, Laia! Doncs sí, Marc, el ferratge és el verb que es dona per menjar el bestiar. I ara seguim amb la segona ronda, 200 punts en joc. Naur, Àlex... I les paraules són Montserrat, Margarida, Violeta, Rosa, Camèlia, Hortènsia. I la categoria és noms de dona que també ho són de flors. Repeteixo, noms de dona que també ho són de flors. Ho teniu clar? Sí. 3, 2, 1, fang! Som-hi, animar! Molt bé, amb la urna. S'ha tirat ben ràpid. Supera les rodes, després les altres. Hi ha dues proves amb pneumàtics. L'Àlex ho està fent molt bé, està molt concentrat, però està clar que en Naur agafa la primera posició, ja s'està posant a les cordes. Molt bé, Naur! I l'estratègia de passar per sota sembla que realment és la que funciona, sobretot el Naur, que recordi la paraula. Ben fort, el gong! Àlex! Molt bé! Doncs, Naur, tranquil, respira i digue'm aquest nom, que només és nom de dona. Montserrat. Montserrat? Segur? Correcte, és Montserrat, no pateixis. Molt bé, 200 punts. Perquè Montserrat és nom de dona, però que si tu li vols posar el teu gerani, te li deixo posar. Xalana, anem per l'última, per 300 punts, per favor. D'acord, noies. Bet, Iria, la cosa no pot estar més igualada amb la paraula que ens ha dit el Naur, que era Montserrat. Ho ha capgirat tot, sí? He de dir que esteu fent un joc molt net, encara que aneu brutíssimes. I bé, seguim amb la tercera i última ronda. Màquina, arròs, casolà, camió, època i cafè. I la categoria són paraules que porten accent obert. Repetim, paraules que porten accent obert. Sí? Noies? 3, 2, 1, fam! Som-hi! Està igualat, està igualat! Vinga, ara sí! L'equip li les torna a posar en primera posició, Líria. Vinga, Líria, tranquil·lament agafa els pneumàtics. Es deixen ajudar pels voluntaris. Tenen ben bé plens de fang, eh? Complim amb la missió d'aquest programa, que és empengar-los de dalt a baix. Vinga, equip groc, no perdeu l'esperança, que potser toca rebot i no respon correctament. Però està clar que la Bet serà la primera en agafar la massa. Aquí, aquí, molt bé. Bet, ben fort, la massa. Xalana! Vine cap aquí. Bet, paraula que no porta accent obert. Arròs. Arròs, creus que no porta... És incorrecte, Bet. Per tant, és torn teu, Iria. Digue'm tu, quina paraula no porta amb accent obert del grup que diu la Xalana? Cafè. Tampoc. Incorrecte. La paraula que no du accent obert és camió. De fang. Guanyador de fang d'avui. Que s'emporten aquest pal per passar tot un dia al parc d'atraccions. I jo també tinc equip groc un detall per l'equip, en aquest cas, que no és perdedor, sinó que ha quedat segon. D'acord? Que és aquest carretó
ple de sopa de lletres, Marc. Fem una sopa, va. Nos saltem una sopa. Ai, Salana, quin temps. Ens ho hem passat molt bé. Ara té molts pocs punts. I nosaltres us esperem aquí al Super 3, al pròxim programa de... Fang! 3, 2, 1, fang!